soc Marta Ramon i aquesta dona que està ací és ma abuela i avui hem vingut a l'Espai Vivències per a commemorar el Dia de la Dona i parlar sobre estos 50 anys que n'hi ha hagut de canvis. I abuela, tu quan eres xicoteta, quines tasques fes en casa? Perquè, per exemple, amics meus fan les mateixes que amigues meues o que jo. No, l'abuela no. L'abuela no era el cas perquè era a soles, però en la meva època els homes tenien una superioritat respecte a les dones. Sobretot en la manera d'estudiar, la preferència era pels homes. Les dones, doncs sí, a modista, a bordar, al sastre, però mai una espècie d'estudi superior. Cas d'inclús els homes, els que anaven a l'horta i no podien anar a escola perquè anaven molt xocotets a treballar. De nit anaven a escola, però les xiques no. Les xiques eren només les faenes de casa. I les altres que t'ha dit, de labors, per exemple. I abuela, relacionat amb els estudis, jo estic estudiant farmàcia i a la meva classe n'hi ha més xiques que xics. A tu t'haguera agradat estudiar alguna cosa? Ja ho crec. L'abuela li havia agradat molt i li van indicar molt a ma mare, però era impossible. Les dones... Sí, hi hauria alguna, clar que sí, però poques. Jo soc una d'elles que no vaig poder estudiar. En la meva generació puguem decidir si volem anar a la universitat, si no, si vulguem tindre fills, si vulguem fer el que siga. Tu tenies aquesta llibertat? No. Ni jo ni ninguna dona de la meva època. Lo corrent era per part de festejar i casar-te. I tindre fills. Això era la meta. Però les que no es casaven, pel que fora, pues aplegaven i es morien els pares, entonces ja no tenien el suport d'ells. Què havien de fer? Pues algun germà o germana, pues ja vinem a casa, viure amb nosaltres. A voltes podia ser, a voltes també l'economia de les persones on anava a parar era molt escassa i entonces elles buscaven faena, és a dir, estar en amo. Estaven en amo i després acudien per de nit a casa del germà o germana, que era com si digueres la seva vida familiar. Abuela, nosaltres podem decidir si ens volem casar, si no, si volem anar antes a viure amb una persona, si ens casem amb una persona que siga d'ací de València o si és una persona africana, americana. Vosaltres, en la vostra època, com era? A la nostra època no havia res d'extraordinari. Se coneixien, se casaven i quan se morien s'acabava. Ja no hi havia divorç, no hi havia res. Era tot el que se feia sempre, la rutina. I llavors te contarà que ens casàvem, les dones, i en seguideta els marits es donaven tot. Això. En el cas meu, ma mare em va donar uns dinerets i jo en seguideta el primer que vaig fer va ser tien Benetó, li vaig donar els diners en un sobre a ell. El meu marit es va agarrar i se'ls va guardar, igual que portava també de son pare. I després, en el viatge de nòvios, pagaven els homes i les dones no necessitaven ni pagar el bar, ni pagar si anàvem a anar al futbol, als bous, res, nosaltres no necessitàvem diners. Eren els homes els que pagaven. Però va haver que vam anar a un poble, a un Sóller, que vam anar d'un viatge turístic que fèrem. I allí ja hi havia molta gent, entonces ja turistes, i hi havia moltes botigues. I en una d'elles l'abuela va veure un collar preciós, que em pensa que encara el té ta mare, no ho sé cert, part del collar. I jo dic, ai, Benetó, que collar més bonico, i t'agrada, i dic, molt. Te'l compre. I em va comprar el collar. Jo vaig eixir-me pagant el collar, diguem-les a totes, mireu Benetó quin collar m'ha comprat, mireu Benetó quin collar m'ha comprat. I no fa molts anys me vaig donar compte i dic, que tonta, si el collar me l'havia comprat jo, els diners eren de ma mare. Jo hauria pogut en aquest temps quedar-me jo els diners i respondre d'ells, però no, això era impensable. Era pel marit
i el marit és el que disponia tot el que era de casa. A mi, els meus pares m'han educat en la igualtat, tant en homes com en dones. A tu no te van educar així, la veritat? Pues no, Marta. A mi jo era el sujeto paciente. Jo tenia que vindre el meu marit de treballar i haver d'estar en casa esperant-lo, perquè ma mare volia que estiguera en casa esperant-lo. Mare, però per què les dones tenen que estar en casa quan vinguen els marits? Però, mare, quina necessitat hi ha que estigui jo? Sí, perquè potser va pegar un mosset. Mare, que pegui un mosset? No, per què es volen que la roba arregles tu? I potser va canviar-se la roba. Mare, que l'agarre, que sap on està que jo... Tu el dia que tu ahir, fins que el teu marit vinga. Quan el teu marit se'n vagi, ves on tingues que anar. I això, tots els dies. I quan em vaig quedar embarassada, que vaig estar molt mala, jo me'n recorde que de girar a girar el sopar m'havia de girar de mala aquesta ma mare. Xica, que es cremarà les faves, xica, el sopar. Perquè el meu marit quan vinguera tinguera el sopar a punt. En aquesta època, bueno, potser si m'hagués estat ma mare m'hagués dit, pues, no puc fer el sopar. Si vols sopar, fer-te-los tu. No va donar el cas perquè jo tenia ma mare allí que era la que m'inculcava. O sigui que això venia de les generacions. Unes altres anàvem passant-nos, que jo tinc que dir també, que a les meves filles, quan venien a casa, després ja casades i tot a dinar, jo veia que els marits s'alçaven, llevaven taula o posaven alguna cosa. Jo es feia així amb unes ullades, xiques, i elles me diuen que són igual que nosaltres, que no estan mancos. Ai, això a mi resultava, era com si elles estigueren ofenent-los. És el que teníem ahir clavat. Avui en dia jo puc decidir si vull treballar, quan vull treballar, segons les oportunitats que n'hi ha, i de fet n'hi ha moltíssimes més que en la teua època. Tu vas voler treballar en algun moment o ho vas aconseguir? Jo no vaig pensar en treballar fins en una situació que van tindre greu econòmicament. L'abuelo se'n va anar a la vendímia i va ser l'ocasió d'un almacén que buscava gent. I l'abuela es va apuntar. I em vaig apuntar i tenia una por de dir-li, ai mare, quan vinga. I quan va vindre de la vendímia vaig dir, mira, Benetó, m'ha apuntat a l'almacén. I em va dir, pues igual que t'apuntes que no t'apuntes, tu no tens que anar a treballar. I això per què? El que sigui el que té que treballar i portar la casa avant, econòmicament sóc jo. Jo vaig callar, dic, així tindrem que anar callant. I quan va vindre el dia, me'n recordo que era un diumenge, i havia d'anar a treballar, me vaig deixar el putxero cuit, bueno, el que feien les persones per tindre-ho tot a punt. Quasi em vaig morir aquest dia. Quan aquest dia no em vaig morir, ja no sé quan em moriré. Perquè resulta que no, era diumenge, no acabàvem a la una, que tenien dit que acabaríem a la una. I quan plegué a casa allò serà Troia. Va morir-me. Ah, caram! Que era la cooperativa, l'almacén l'havien llogat a la cooperativa. I de la cooperativa a casa, no sé si em vaig clavar en 5 minuts, anava volant. I quan plegué per ahir, per la musical, mire a l'obrera, que hi ha aquests ventanals així, i veig el meu marit, l'abuelo, allí plantaet, amb les 3 xiquetes, les 3 meves filles allí al costat. Dic, doncs mira, de moment no hi ha moros en la costa, anem a casa, prepara el dinar i tot, i entrem tots, ell i les 3 xiquetes. Mare, m'ha anat en el pare, m'ha fet un refresquet i el meletes, no sé què, no sé quanto. Ell s'assenta, dina, em pensa que et vaig gitar, no sé. No va obrir la boca, no va dir res, que jo m'esperava, no vull dir-te. I de vesprà feien missa, i l'abuela va anar a missa, i a l'eixida li diu una, xica, que s'havia enterat, m'entera que el teu marit te fa morro, perquè no vol que vagis a treballar. Doncs mira el que el dic. El primer any el farà morro, el segon any no el dirà res, i el tercer t'acompanyarà. I així va resultar. O sigui que tot està en qüestió d'imposar-te. Si t'imposes, pots aconseguir les coses. Si dius sí, boana, que és el que ens passava en un principi, en el meu cas, doncs mira, no podies ser tu, havia de ser el que la circumstància volia que fores. Bueno, jo vull dir una cosa. Les dones, jo penso que són en intel·ligència igual que els homes, i els homes igual que les dones. Però, per desgràcia,
això encara no està com toca, perquè n'hi ha abogades bones, n'hi ha metgesses bones, de tot bones. Però, encara que no vulgués, aquesta cosa que sempre, com si digueres, els homes tenen preferència, encara hi ha allí una distància gran. I les dones, escriptores i pintores i tot, han tingut que fer moltes voltes. No firmar elles els llibres i tot, perquè jo he llegit llibres que si es firmaven les dones, les editorials no les volien. Les firmava un escriptor, sí. Se posaven d'acord, després, clar, s'aclaria, però això és cruel. Una persona tinga el seu mèrit i no li reconeguen, li tenen que reconèixer a uno que s'ha brindat a ajudar-li a poder aconseguir aquest treball. Per tant, tot és qüestió de que s'ho proposen les dones, o mos ho proponguem, jo ara ja no puc dir-ho perquè ja la meva edat no em permet això, però sí que les dones se posen elles en el seu lloc sense avassallar els homes, sense menysprear els homes, que els dos gèneres són preciosos, però que puguen espentejar més el que és la cultura femenina. Ara, explica tu, trobeu ara aquesta situació en la teva circumstància? Sí, jo trobo que encara n'hi ha moltíssimes coses per millorar, però que hem fet grans avanços en aquests últims anys, i jo el que veig també és que n'hi ha moltes barreres a nivell social, de que tinguem imposat certes maneres de pensar o certes costums que també tindríem que canviar-les.